La penya barcelonista del Perelló ha complit 35 anys en una de les més nombroses de Catalunya, amb més de 600 penyistes. Per tal de celebrar-ho, l'entitat va organitzar un acte multitudinari amb l'assistència de 250 persones. La jornada va comptar amb l'assistència del vicepresident del Futbol Club Barcelona i de la Fundació Barça, Jordi Cardoner, que va signar el llibre d'honor de l'Ajuntament. Donant suport al nostre club de forma incondicional, perquè a més sempre diem el mateix, però és veritat, les penyes hi sou sempre. Avui ser el Barça no és gaire difícil, perquè ho estem guanyant pràcticament tot, per tant, tothom s'hi apunta, però quan estem parlant de penyes que portem 35 anys, si ens anéssim 35 anys enrere, doncs eren moments doncs, que no eren tan evidents ni tan fàcils, ni teníem la presència que enguany estem tenint a Europa, al món, jo diria, que de forma indiscutible som el millor club del món. Abans ho érem per convenciment, avui ho som, perquè tothom ens ho reconeix. El president de la penya barcelonista del Perelló va remarcar la passió pel futbol i el club blaugrana des de fa més de 3 dècades. Va agrair als assistents el seu compromís i al club la confiança per formar part del projecte Junts Més. Després de traslladar-se en comitiva fins a l'Ajuntament, la jornada va cloure amb un sopar de germanor. Vam firmar un conveni amb el Barça el mes d'octubre amb el club de handbol del Perelló, amb un projecte que es diu Junts Més. Gràcies per donar-nos l'oportunitat de que els nostres jugadors i les nostres jugadores, perquè és un equip femení, puguem, a part d'entrenar com el Barça, que els inculquin els valors. També es va organitzar un col·loqui d'actualitat amb l'exjugador Joan Manel Asensi, el periodista Toni Clos, l'excandidat a la presidència Jordi Ferrer i l'entrenador calero Àlex Gómez. Debat que també va servir per posar de manifest la importància del món penyista per al club, així com del paper que juga la Masia.